Creieu que l'estudi és exagerat, s'ajusta a la realitat, és alarmant o tampoc cal que en fem un gra massa? Jo crec que el problema no són els dibuixos animats. El problema és la realitat, és la vida real. És a dir, els dibuixos animats transmeten uns estereotips, que són, doncs, això, unes pautes normalment exagerades sobre el que és la realitat, però no podem demanar que els dibuixos animats siguin generadors d'uns valors que a la societat no són generalitzats. O sigui, estàvem parlant de que les diferents races no tenen cabuda en els dibuixos animats, que no té la dona un paper important. El té en la realitat, o sigui, fem el possible perquè això sigui. No podem reflectir una realitat. O sigui, serien inversemblants els dibuixos animats. Per tant, sí que és veritat que hi ha un component important, que és que els pares expliquin als fills, miren els dibuixos amb els fills, perquè els expliquin fins a quin punt han de combregar amb allò que veuen, però sobretot tenim un problema a la realitat. El problema no són els dibuixos animats. Però hi ha coses que són de responsabilitat. Ella diu, no, és que no podem fer una sèrie que no reflecteixi la realitat, però potser ajudaria precisament a canviar aquesta realitat si fos diferent, no? Però ha d'acompanyar d'altres coses, o sigui, és que no tots són els dibuixos animats, no és tot... Donem a vegades també un paper als mitjans de comunicació, que és molt important, però de vegades els donem als mitjans de comunicació una responsabilitat que de vegades és injusta, és a dir, no podem, avui llegia també sobre aquest estudi, no podem fer els dibuixos animats de cuidadors als fills mentre estan berenant. És que fan... Has de veure els dibuixos animats amb els teus fills. El que fan és lo fàcil per vendre i tenir quota de pantalla, això és el que fan. Tu deies, per exemple, el control de continguts. No és que estigui en desacord, però sobretot el control de continguts l'han de fer els pares. O sigui, a mi, la meva mare em deia, tu tens una hora de dibuixos animats per berenar, tria els que més t'agradin, ella mirava, controlava quins dibuixos jo veia, però sobretot és això, no deixis el fill berenant, veient la tele, cuidant-lo i fas una cosa. Totalment d'acord.